En el 2005 vam engegar nosaltres amb la Fundació de la Roda un projecte que es diu Projecte Actuem, dirigit a joves de 14 a 18 anys. El 2007 vam començar la col·laboració amb l'Institut Vázquez Montalbán juntament amb Serveis Socials i l'Ajuntament de Sant Adrià. Van crear un projecte que es diu Projecte Implicar, adreçat a alumnes de quart de l'ESO a necessitats diferents. Nosaltres, bàsicament, treballem, com he dit abans, en el camp del Teatre de l'Oprimit, de l'Augusto Boal i el Teatre Social, i el que pretenem és oferir eines als joves per poder treballar habilitats socials, treballar l'autoestima, treballar les emocions, que el teatre et dona oportunitat de poder treballar-ho des d'una vessant molt més dinàmica i amb experiència experimental i fora de l'institut. Aquest any, per exemple, han volgut parlar sobre la sexualitat i una noia de 16 anys que es queda embarassada i quins recursos té, com influeix la família a l'hora de decidir què fer o inclús els amics. El que fa el teatre, el que fem és jugar tota l'estona. Llavors, és una mica també inconscient, no? Ells arriben a aprendre unes coses però divertint-se, sense adonar-se que estan realment treballant alguna cosa en concret. Esta experiencia para mí ha sido una de las mejores porque es una cosa que me gusta mucho, el teatro me encanta. Aunque ya de cuando era un poco más pequeña, cuando yo bailaba en mi escuela hacían teatro y he hecho un poco, pero no mucho. Pero la verdad es que esta experiencia me ha gustado mucho más. La verdad es que me lo he pasado muy bien, he abierto mis fronteras y ha sido muy divertido. Esta asignatura ha sido, la verdad, algo de lo mejor que hemos hecho este curso porque nos ha hecho abrirnos, expresarnos y para mí la verdad es que se me ha quitado un poco más la vergüenza, he sido más confiada y eso. Antes me sentía más insegura, me daba mucha vergüenza hablar delante de la gente, incluso delante de mis compañeros y esto me ha ayudado mucho a soltarme, a sentirme libre y a no tener vergüenza. Esta actividad yo creo que sí, que nos ha unido a todos, porque haciendo teatro no han habido grupitos, nos hemos mezclado entre todos, hemos hecho todo entre todos. Cada any en el projecte Actuem fem la mostra de teatre social que està feta per joves, que es diu Deslimita'm, que es fa al Teatre Barts. Dins d'aquest projecte participen com 10 o 12 grups, depèn de l'any, i és un moment molt xulo perquè és la cloenda del projecte i tenen l'oportunitat de mostrar-ho al públic en general i en un teatre com Déu mana, no? És veritat que aquest any, amb tot el del Covid, ha sigut molt difícil, però tot i així seguim aquí i de cara a l'any vinent esperem seguir més forts si cal. Sí.